L'Ajuntament de Vall-llobrega fa 5 anys que va projectar una proposta de reforma de la plaça dels Països Catalans, a davant de l'escola i del pavelló municipal, un projecte que es va dividir en 3 fases. La fase primera va consistir en la creació d'un passeig transversal en diagonal i la col·locació d'elements de mobiliari, pèrgoles, bancs i papereres per crear llocs d'estada. També es va intervenir en la zona dels Jocs de Bitlles Catalanes i en l'aparcament. Pel que fa a la segona fase, es van fer treballs de reparació i manteniment dels paviments i la substitució de la tanca de fusta que limita la zona dels Jocs Infantils. Finalment, la tercera fase està prevista que es dugui a terme d'aquí un mes i mig. La voluntat és col·locar una font d'aigua ornamental i transitable. Tot i estar actualment en un moment complicat pel que fa a la sequera, el consistori decideix tirar endavant aquesta font. L'alcalde del municipi, Rufino Girado, assegura que s'utilitzarà aigua reciclable i que en qualsevol moment el consistori pot aturar-la o restringir-ne l'ús. No és una piscina que cada mes fas el rentat i llences 300 o 400 litros. Va amb un dipòsit de 600 litros, vale? I és aigua reciclable, però ja és especial per això. I jo vaig parlar amb el tècnic i durant l'any es poden llençar 300 litres d'aigua. Però esclar, no irà sempre, irà quan l'Ajuntament digui, doncs mira, dissabte i diumenge, de tal hora a tal hora, i allò queda tancat. L'aigua no es evapora, va tot en un dipòsit. Vull dir, és una cosa molt, molt bé. Estan parlant de sequera, bueno, jo faig una... És un projecte de fa 5 anys. Potser en aquell moment no ho hagués fet, digo sequera. Però esclar, les coses, esperem que la sequera se'n vagi, no? I els nens puguin gaudir també una mica, perquè no tothom té piscina. I és una plaça de molts arbres i això pot ser un lloc molt maco per refrescar-se. Si tot va sobre el calendari previst abans de l'estiu, les actuacions haurien d'estar enllestides. El cost total del projecte global és d'uns 400.000 euros. D'altra banda, el municipi té altres projectes de millora en marxa. És el cas de l'espai polivalent, que té problemes d'humitat i ara s'arreglarà perquè no entri a les instal·lacions. D'aquí un mes començarà l'actuació i el pressupost és d'uns 75.000 euros. Es va fer la construcció molt de pressa, es va fer, i de la manera que es va poder, perquè hi ha subvenció pels pavellons de menys de 1.000 habitants, i se va haver de fer tot en caix, en calé propi. I es va fer bé, el que passa que no va haver-hi prou partida per omplir el que és els blocs. I si hi ha humitat, travessa la humitat de dins. I ara doncs ficarem una càmera ventilada, que diuen, d'un metall pintat al forn, per privar que la humitat entri en el poble. Les obres que sí que han començat són la reforma i conservació del camí de l'Església Vella de Sant Mateu, situat al mig del Parc Natural de les Gavarres. Els operaris treballen en l'empedrat de pedra seca que dona accés a l'església, que s'ha anat degradant pel pas del temps, el curs de l'aigua de pluja i les inclemències meteorològiques. Vam estar 9 anys per arreglar l'Església Vella i ara mancava el que és el vial, l'accés. I vaig parlar amb un tècnic i em van dir que havia d'anar recuperar el que havia al camí, que era pedra en sec. I estem fent ara, ja ho hem començat, i estem fent tot l'empedrat, tot el camí amb empedrat, amb pedra. El cost és d'uns 68.000 euros.